La campanya de cítrics 2018-2019 va ser la pitjor de la història citrícola, amb un balanç descoratjador per als productors. Es van perdre centenars de milers de tones de taronges en terra i molts agricultors hagueren de tirar clementines i clemenules. Aquesta campanya 2019-2020 ha anat millor. Les diverses varietats han tingut un increment en els seus preus. Aquest increment va del 15 fins al 30%, depenent de la varietat citrícola. El preu mitjà de la campanya actual ha sigut de 0,41 euros quilo, pel 0,23 euros quilo de la passada. Els ingressos a causa del descens de collita únicament pugen un 20% en relació a la passada campanya. Enguany no ha passat res d'això. Enguany el sabor de boca és molt millor. Els preus de la València, les últimes varietats que estan collint, si s'han collit, aquestes últimes setmanes, els preus són molt bons, ja que reconèixer-ho, molt bons, encara que el cost anar pujat no significa res, i deixa un sabor molt bo de boca de cara a la pròxima campanya. De fet, s'han plantat molt més camps i s'han recuperat camps de cítrics perquè la gent, en quan té un respir, torna a il·lusionar-se. I això ens agrada moltíssim. Jo crec que totes les varietats han eixit prou bé. És de veres que fins la navelina al principi tingui algun problemeta puntual, però ràpidament es va recuperar. Els acords internacionals deuen canviar i donar major suport al nostre mercat agrari i no beneficiar tant al de Brasil. I si la indústria, els acords que hi ha internacionals ajudaren i no deixaren les mans lliures a Brasil totalment, possiblement en aquest respecte dels mercats i en aquesta complementarietat entre mercats que devia haver en el cas dels cítrics, podia ajudar-nos moltíssim. Si el govern d'Espanya es preocupara de que les taronges que venen d'altres zones on hi ha malalties molt dures, molt males, controlaren adequadament les fronteres i garantissaren un flujo de volum de cítrics, mandarines o taronges complementari no a la producció espanyola sinó a la producció europea, perquè així Europa no té fronteres, pues seria una forma de garantitzar una rentabilitat. I si el govern, en la campanya citrícola que ve, perquè hi ha que començar a fer, a més del balanç que enguany deixa bon sabor de boca i que diguem que la majoria pot alçar el cap, crec que enguany s'ha de parlar de recuperar horts i camps i el govern s'ha de preocupar de com modernitza el sector traient diners de Brussel·les a un pla ambiciós de futur. Aguado participarà en la Comissió de Reconstrucció, aportarà les seues idees per al sector centrant-se en l'aposta de la investigació en el camp. Vaig a participar en pròximes fetges en la Comissió de Reconstrucció que se mos cita a algunes persones en les Corts Valencianes i, des de luego, un dels missatges que jo vaig a dir, especialment en el cultiu número 1 de València, que és la citricultura, pues que tenim que recuperar, tenim que apostar, però tenim que investigar. El I+D+I és la clau de futur i, des de luego, acompanyat per fets polítics, com el de la reforma de la cadena agroalimentària, on de veres n'hi hagi preus de referència de cost de cultius, per a que pugui tractar-se de que l'agricultor no siga mai explotat, com està sent molt sovint, canviarien les coses i, des de luego, marcaríem un futur. Segons Cristóbal Aguado, aquesta campanya citrícola deixa un bon sabor de boca de cara a la pròxima campanya.